soc Dani Martínez, aquest és el meu canal d'animàtiques, explico matemàtiques, una part amb tips i amb trucs de manera vivencial i també trobareu explicacions més tradicionals. La meva pàgina web és danimartinez.eu. Aquí trobareu els enllaços als meus canals, la manera de contactar-me i coses que hi vagi pujant a la web. En aquest vídeo us vull explicar que he fet un vídeo anterior que parlava del concepte de múltiple i divisor. En aquest vídeo és només per explicar-vos que qualsevol número és divisible entre ell mateix i entre l'1, sempre. Per exemple, si diguem un número, per gran que sigui, per exemple el 524. Si diem el 524 i el multipliquem per 1, això ens dona 524. Hem dit en el vídeo d'abans que un número era múltiple d'un altre és que hi havia un número que podíem multiplicar per aquest altre perquè ens doni aquest. És a dir, el 524 és sempre múltiple de 524 perquè hi ha un número, que és l'1, que multiplicat per 524 ens dona 524. Si això ho fem amb un altre número, per exemple el 33 per 1, també ens dona 33. Vol dir que el 33 és múltiple de 33 i de 1. Sempre, qualsevol número que posi el que vulguis, no sé, 1.237.424 és el resultat de multiplicar 1.237.424 per 1. És a dir, qualsevol número és sempre múltiple d'ell mateix i de 1. I també podem dir que qualsevol número és divisible per ell mateix, que donaria 1, i també qualsevol número és divisible per 1. Si jo vull fer aquesta divisió, 1.237.424 entre 1, aquí de resultat em donarà 1.237.424. I si vull fer aquesta altra divisió, 1.237.424 entre 1.237.424, de resultat em donarà 1, perquè 1 per 1.237.424 dona 1.037.424. Com a resum, qualsevol número és sempre divisible entre 1 i entre ell mateix. Qualsevol número és múltiple de 1 i d'ell mateix. Si us ha agradat el vídeo, cliqueu m'agrada, compartiu i subscriviu-se. Moltes gràcies.